El corredor Tortosilla Sino Udadi participarà als Jocs Paralímpics de Tòquio que començaran el proper 24 d'agost i duraran fins al 5 de setembre. El dissabte 28 correrà la final directa dels 5.000 metres i el dilluns 30 la semifinal dels 1.500. En el cas que Udadi es classifiqués, la final dels 1.500 metres serà el 31 d'agost. L'atleta té clar que vol estar entre els tres primers, tot i que ho considera difícil. Bueno, els reptes que tenim és intentar pelear per les medalles. Sé que serà molt complicat, però ho anirem a lluitar fins al final i esperem que tinguéssim sort i poguéssim aconseguir alguna cosa que sigui estar entre els tres primers. El Tortosí es troba entrenant al CAR de Sant Cugat i marxarà aquest dijous a la capital nipona. Té molt bones sensacions respecte al seu rendiment i l'objectiu principal és gaudir de l'experiència. Bueno, en el moment que arribo, trobo que arribo molt bé. Entrenant em sento molt bé, amb molt bones sensacions i amb moltes ganes de que arribi el dia de competir, per competir i disfrutar de l'experiència